Bona tarda, com estan? Benvinguts i benvingudes al Notícies. Els pantans d'Riu de Canyes i Siurana estan sota mínims. A hores d'ara tenen el pitjor percentatge de reserves d'aigua des de fa 50 anys i a això se li suma la manca de gestió forestal al territori i l'augment de sotabosc, que fa que cada cop costi més que l'aigua arribi als embassaments. Si parlem de xifres, Riu de Canyes es manté per sota del 10% de la seva capacitat i Siurana no arriba al 8%. Tot plegat en un dijous, dia 23 de febrer, on els parlarem de la nova seu que ha obert Down Tarragona al carrer Manel Huguet de Reus. La voluntat de l'entitat és poder atendre a més persones de la província i millorar la qualitat dels seus serveis i activitats. Des de la capital del Baix Camp continuaran impulsant projectes com els de suport a joves en l'etapa educativa o en la inserció en el món laboral. En plana territorial, Cambrils ha presentat aquest dijous els seus pressupostos del 2023, uns comptes sense cap inversió, una partida que suma prop de 50 milions d'euros. El motiu de la mancança d'inversions, segons diu el consistori, és degut a un acte de realisme i rigor per tal que puguin encarar altres projectes que la vila marinera sí que es pot permetre. I en esports, avui és dijous de Lliga Europea i el Reus ja està a Portugal per enfrontar-se a l'Sporting d'Alejandro Domínguez. Els de Jordi García volen sumar 3 punts que els endinsi de ple en la lluita per les dues primeres places del grup. El sistema de pantans de Siurana Riu de Canyes pateix el pitjor episodi de sequera i, per tant, de reserva d'aigua des que es va inaugurar la presa a Cornudella de Montsant l'any 1973, tot just ara fa mig segle. Actualment, Riu de Canyes es manté per sota del 10% de la seva capacitat i Siurana no arriba al 8%. Aquestes reserves deixen a la comunitat de regants del pantà de Riu de Canyes en una situació límit de cara a poder regar els conreus aquest 2023. Caldria un episodi de pluges important per poder garantir l'aigua aquest pròxim estiu a les més de 4.000 hectàrees que en depenen. Tot plegat en un territori on la manca de gestió forestal i l'augment del sotabosc provoca que cada cop costi més que l'aigua s'escorri cap als embassaments. Al Camp de Tarragona no hem viscut cap episodi considerable i continuat de pluges des del temporal Glòria al gener de 2020. Més de 3 anys després, les reserves d'aigua a casa nostra estan sota mínims, mig hectòmetre cúbic al pantà de Riu de Canyes i menys d'un a Siurana. Això suposa que ara mateix no estigui garantit el rec per aquesta temporada, que habitualment és de 12 setmanes. De fet, aquest passat 2022 només s'ha pogut donar el 40% de l'aigua que es dona als regants en un any normal. Un episodi com aquest, des que hi ha el sistema Siurana a Riu de Canyes, no hi ha estat mai. S'hauríem de remuntar a una situació similar quan només hi havia Riu de Canyes entre el 42 i el 52, 1942-1952. Aquella dècada també va ser, hi va haver l'any 1948, que no es va poder donar aigua des de Riu de Canyes perquè estava el pantà sec. Vull dir que, llevat d'aquesta situació, d'aquesta dècada, és la més greu que hem tingut des que hi ha el sistema, segur. Des de la comunitat de regants del pantà de Riu de Canyes asseguren que les reserves actuals són pels municipis que en depenen pel consum humà. Més enllà d'això, asseguren que en les darreres dècades la manca de gestió forestal ha contribuït també negativament en la capacitat de recaptació d'aigua. Jo fa 40 anys que treballo a la comunitat. Quan vaig començar a treballar, la gent que hi havia, que ja portava anys allí, tothom deia que els primers 30-40 litros que queien no s'escorrien. Per tant, teníem una escorrentia del tomb del 60%. La setmana passada, que vaig estar en una xerrada que va fer l'Agència Catalana de l'Aigua sobre la sequera, ja parlaven que l'escorrentia només és d'un 30%. Evidentment, la massa boscosa té dos factors. Primera, que absorbeix molta més aigua, quan hi ha calor encara n'absorbeix més, i per tant se n'escorre menys. Per tant, ha de ploure més. Sí que també se diu que la massa forestal a Catalunya està per sobre de les mitjanes. Per tant, potser el que tocaria, a part que pugui, és fer una neteja o un manteniment dels boscos
doncs, més eficient, no? La comunitat de regants està aprofitant la situació actual per fer manteniment de les canonades que feia dècades que estaven submergides. D'altra banda, amb l'aigua per ús de boca garantida a la gran majoria de municipis a través del Consorci d'Aigües de Tarragona, els regants confien garantir un reg mínim amb les pluges que esperen que arribin aquesta primavera. És evident que aquesta situació que estem vivint és fruit del canvi climàtic i de la manca d'una periodicitat de pluges a casa nostra. En aquest sentit, en l'entrevista concedida al programa La Comarcal de Canal Reus, la comunitat de regants de Riudecanyes ha apuntat que s'està treballant amb l'Agència Catalana de l'Aigua en alternatives per garantir el reg més enllà de la quantitat de pluja. Una de les opcions implica aprofitar l'aigua que surt de la depuradora de Reus i que podria ser aprofitada tant pels regants, si es bombés de nou cap amunt, com per la indústria de casa nostra, del Camp de Tarragona. Nosaltres, per exemple, sí que estem parlant amb l'administració i apretant-nos perquè puguem reutilitzar l'aigua de la depuradora de Reus. El problema és que nosaltres som, el cultiu nostre d'aquí és estacional i la depuradora és constant. Per tant, això vol dir que necessitaríem un magatzem per emmagatzemar aquesta aigua. Que l'aigua de Riudecanyes i Siurana deixi d'anar als ajuntaments, bueno, també als ajuntaments, sobretot el de Reus, hi ha contribuït amb molts diners. La comunitat, el 40% del pressupost, el rep dels ajuntaments. Vull dir, clar, si els pagesos hagin de fer càrrec de tota la infraestructura que té la comunitat, que vol dir un pantà, més de 100 quilòmetres de xarxa, dos assuts, dos canals, clar, no sé si podrien fer els càrrecs sols o regants, com a pagesos. Per tant, ja, aquesta simbiosi ens va bé, jo crec que beneficia a tots. L'associació Down Tarragona, dedicada a la inclusió i la igualtat de persones amb discapacitat intel·lectual, ha inaugurat la seva nova seu a Reus. La voluntat és que l'entitat millori la qualitat dels serveis i activitats que ofereixen, a més d'augmentar les ràtios i poder atendre així a més persones de la província de Tarragona. No només una ampliació en les actuacions, sinó que també en les infraestructures. Aquests són alguns dels motius pels quals l'associació Down Tarragona ha inaugurat la seva nova seu a Reus. Es tracta d'un local de 169 metres quadrats, situats al carrer Manuel Huguet, que suposa un salt en la qualitat dels serveis i activitats que ofereix l'associació, a més de l'ampliació de places per poder atendre així a més persones de la província de Tarragona. Amb l'arribada d'aquesta nova seu, els projectes centrals de l'associació amplien les seves actuacions. Un d'ells és Encaixem els 5 sentits, un projecte dedicat tant al suport dels joves de l'etapa educativa com als dels seus familiars. I també el projecte Agafa't el 21, una iniciativa d'inserció sociolaboral que prepara els joves amb discapacitat per entrar al món laboral. Aquests dos programes van acompanyats del projecte d'oci i autonomia, distribuït per edats i necessitats on es facilita que gaudeixin del temps de lleure que ells mateixos preparen i duen a terme per fomentar la seva seguretat. No hi haurà empoderament si no hi ha escola ordinària, no hi haurà empoderament si no hi ha empresa ordinària, no hi haurà empoderament si no poden disfrutar d'un oci com inclusiu, o sigui, disfrutar de tot el que la societat ens dona. I això és el que treballem des de creació social. Sempre, màxima autonomia. Altres serveis relacionats amb la salut, com atenció psicològica o servei de logopèdia, també consten en aquesta nova ampliació del centre, així com el suport i atenció als familiars. Obrim plana política a la botiguera i actual presidenta de la Unió de Botiguers, Meritxell Barberà, és l'escollida per ser la número 7 de la candidatura d'Esquerra Republicana a Reus a les pròximes eleccions municipals del mes de maig. Barberà, que ve d'una família implicada també en la política municipal, en aquest cas amb l'antiga Convergència i Unió, és l'aposta dels republicans per intentar augmentar la seva representació al plenari, que actualment és de 6 regidors, repetint tots 6 en els primers llocs de la llista. És, doncs, la primera cara nova que presenta Noemí Llaurador en el seu intent d'assolir l'alcaldia. Barberà, que vol treballar pel comerç local des del govern municipal, ha anunciat que durant les pròximes setmanes es produiran canvis al capdavant d'Unió de Botiguers arran d'aquest anunci. No em va costar gens sumar-me al projecte de la Noemí, perquè sempre ha demostrat aquesta sensibilitat cap al comerç de proximitat, amb projectes com els Bons Reus, projectes com els Reus Espais Vius, el que li convé, que més recent ara.
Per tant, crec que és un projecte engrescador i aquesta ciutat que ella vol fer més amable, més caminable, més verda, és un projecte amb el que m'hi sento molt còmoda. Ara em toca fer un pas més i seguir treballant pel comerç de proximitat, però des del govern municipal. Espero poder-ho fer. Segur que sí. Espero poder-ho fer i poder treballar, i com us dic, amb moltes, moltes ganes de seguir treballant pel comerç local, però des del govern municipal. I continuem en plana municipal, perquè ara fa 10 dies els explicàvem que els socialistes de Reus havien penjat una gran pancarta a l'estació d'autobusos de Tarragona llançant un missatge per recuperar la capitalitat de la ciutat, segons deia aquell cartell. Doncs bé, Junts ha penjat ara un cartell al barri de la Pastoreta amb el lema Som Capital, amb la fotografia de l'alcaldable pel partit, Teresa Pallarès, i també amb el lema de campanya de Junts, Reus Primer. Pallarès diu no vol aixecar velles reivindicacions ni batalles de campanar i assegura que la capitalitat no es reivindica, sinó que s'exerceix. A més, també ha remarcat el paper que ha de jugar la ciutadania a l'àrea metropolitana del sud de Catalunya, on ha volgut subratllar que Reus n'és i en serà el motor. Ras i curt, som capital. Reus és capital històrica des de fa molts anys, referent amb comercial, capital comercial, capital sanitària també durant moltíssim de temps, capital econòmica, capital de serveis, referent a totes les comarques de l'entorn, i per tant, per nosaltres, parlar de capitalitat no és reivindicar capitalitat, nosaltres exercim capitalitat. L'Ajuntament de Cambrils ha presentat aquest matí el pressupost del 2023, uns pressupostos que sumen prop de 50 milions d'euros, però sense una línia d'inversió escrita. En el document que esperen aprovar demà divendres al plenari, només han comptat 171.000 euros d'inversió. Des del govern, liderat per Oliver Klein, remarquen que aquesta partida augmentarà quan es tanqui l'exercici de l'any 2022 i sàpiguen amb quin romanent es queden. El govern de Cambrils espera aprovar el pròxim plenari d'aquest divendres els pressupostos per aquest 2023. Uns pressupostos que sumen 48.300.000 euros. Tot i això, destaca una gran mancança en l'apartat de les inversions. De tots aquests diners, només 171.000 s'han destinat a projectes d'inversió. Aquesta gran mancança, segons justifiquen des del govern, és un acte de realisme i rigor per tal d'encarar aquells projectes que Cambrils sí que es pot permetre. Per això, potser un apartat important serà que no s'especificaran encara avui el que són les inversions, que moltes vegades la gent està pendent de què es farà. Hi haurà una campanya electoral amb programes electorals i es diran moltes coses. Nosaltres ficarem i anunciarem quan toqui, abans de les eleccions, el que nosaltres creiem que som capaços o que se seria capaç de desenvolupar en 2023 en relació al pressupost real que es té el 2023. Pel que fa als ingressos, esperen poder recaptar més diners amb la taxa turística davant l'augment del moviment en el sector a la Vila Marinera. A banda, també s'està notant l'augment de la construcció al municipi i esperen gairebé un 40% més de recaptació en els impostos d'aquest sector. Salou ha inaugurat un nou centre de recuperació de gats ferals una vegada han estat esterilitzats. Aquest espai facilita la tasca de les entitats animalistes que utilitzen el mètode CER, captura de l'animal feral, esterilització i retorn a la colònia. D'aquesta manera esperen reduir substancialment la població de gats del carrer a la ciutat en els pròxims anys. Desde que nosotros cogimos la concejalía, la verdad es que nos ha preocupado mucho que tuvieran un sitio donde pudieran estar los animales que estaban ya o muy mayores o que tuvieran algún problema, como ha sido el refugio, y después crear un centro de recuperación animal, como ha sido este año este módulo, que cuenta con una capacidad de 15 metros cuadrados y sirve, pues, cuando los animales han estado esterilizados, pues tenerlos un par de días, pues, para la recuperación antes de volverlos a soltar a las colonias felinas. Estamos muy contentos porque desde el principio todas las asociaciones nos han ayudado un montón, pues, para tener este beneficio, ¿no?, para los gatos, que en definitiva son los que realmente tenemos que ayudar. Des de Huelles Callejeres, Costa Daurada, fa molt de temps que reivindiquem un espai així,
perquè clar, els animals al carrer emmalalteixen, aleshores aquí tenim un lloc on poden ser curats de forma relaxada, tranquil·la, administrar-li els medicaments, la pauta correcta de medicació, etc. També és molt important tenir aquest centre de recuperació perquè nosaltres utilitzem el mètode CER, que és captura, esterilització i retorn a la colònia de l'animal. Aleshores, els felins, quan se'ls esterilitzen, han de descansar un dia mínim. Aleshores, quan estan bé i tenen tota la seva seguretat, es tornen a la seva colònia i poden fer una vida normal. És molt important perquè aquí se senten segurs, calentets i es poden recuperar. Nosaltres estem supercontentes perquè és que ens han vist realment molt apurades en molts moments perquè apareix una camada, el primer, o un gat malalt, un gat rescatat, on el fiques? Perquè el més fàcil és anar-los a buscar, però en pic i els tens, què fas amb ells? És que necessites d'un espai, és molt necessari. I, bueno, vulguis o no, tothom ha hagut de tirar de lavabos de casa, d'espais com a trasters, nosaltres ho hem tingut, mai ho hem amagat, sempre ho hem dit, hem passat centenars de gats per allí, que si haguéssim tingut això abans haguéssim passat per aquí, evidentment, però que gràcies a això s'han pogut salvar. I un apunt encara en plena territorial. Salut investiga un brot de gastroenteritis que afecta mig miler de persones al càmping Cambrils Park. Són tot persones que es troben allotjades a l'establiment i també una vintena de treballadors. El brot es va detectar el passat 11 de febrer i ara Salut Pública ha recollit mostres d'aigua i també de femta per fer-ne les anàlisis pertinents. Tot i que la simptomatologia dels afectats és lleu, alguns presenten vòmits, diarrea i malestar. Cap d'ells, per això, ha necessitat atenció hospitalària. I moment ara per fer una pausa per la publicitat. De seguida tornem amb els esports i la cultura. Fins ara. El Reus Deportiu Virgínia es viatja fins a Portugal per disputar la tercera jornada de la Lliga Europea davant de l'Sporting de Lisboa, el principal candidat al títol. Els de Jordi García visiten una pista complicada amb l'objectiu de sumar un triomf balsàmic en la competició continental. Marc Julià baixa en el duel contra el Liceo, estarà disponible pels reusencs. L'últim precedent entre Sporting i Reus a Portugal ha de ser l'exemple a seguir pels de Jordi García. Aquestes imatges són del gener del 2020, de la quarta jornada de la fase de grups de la Lliga Europea, enfrontament que els roig i negres van guanyar per 2-3. El doblet de Gonzalo Romero per part dels locals no va servir per capgirar les dianes de César Carballeira, Joan Salvat i Àlex Rodríguez. I amb aquest referent al cap, els de Jordi García volen sumar 3 punts que els endinsi de ple en la lluita per les posicions d'accés a la final a 8 de la competició. I qui ajudarà l'equip és Marc Julià, que s'ha recuperat dels problemes que li van impedir jugar contra el Liceo el passat dissabte. Ferran Jiménez assegura que el Reus vol dir-hi la seva en la seva visita a Portugal. Sabem que serà un partit difícil, un rival dur, el rival a batir del grup, poder. Però bueno, nosaltres també volem dir la nostra paraula, tenim un gran equip. Estem fent molt bé les coses, estem treballant molt bé, hem fet una bona setmana, venim d'un bon partit contra el Liceo. Llavors, bueno, res, donar-ho tot i intentar treure els 3 punts endavant, que és el que anem. Els portuguesos, amb Alejandro Domínguez i Matías Platero com a representants ex-rojinegres, arriben a la cita contra els ganxets després de golejar per 5-1 al Benfica aquest passat cap de setmana. A més, són l'únic equip, conjuntament amb el Barça, que ha guanyat els 2 partits que ha disputat a la Lliga Europea. Ulderico Barbarissi i Marco Rondina seran els àrbitres d'un partit que es disputarà a partir de 8:45 del vespre, hora reusenca. I el passat dilluns, des del Cercle Central, es va analitzar el rival del Reus, l'Sporting portuguès. En poc menys d'un minut repassem com juga l'equip d'Alejandro Domínguez de la mà del Ricard Notario. És, per mi, la millor plantilla del món i ara mateix m'atreveixo a dir que és un dels equips del món amb millor estat de forma o un dels 2 equips amb millor estat de forma. Efectivament, una plantilla plena d'estrelles on li han sumat un entrenador que per mi és un entrenador molt diferencial, que explota molt les virtuts de l'1-1 de tots els jugadors que té. I crec que això és un dels salts que ha fet l'Sporting. Alejandro Domínguez li ha donat molta més amplitud als jugadors, així que aconsegueix potenciar, intenta buscar potenciar molt més les jugades d'1-1, perquè són jugadors diferencials que, a part de tenir molt de criteri, de saber analitzar la jugada, doncs desequilibren moltíssim a l'1-1. I crec que és una cosa que l'Alejandro, tots els equips on ha estat, sempre ha potenciat això amb els jugadors i crec que amb aquest Sporting encara ho fa molt més i molt més visible.
La 41a Olimpiada Escolar de Reus ja és a tocar. A partir del pròxim 6 de març i fins al dia 24 del mateix mes, el certamen viurà una nova edició on, com ha fet destacat, es consolida la modalitat cultural i la competició de ritmes i balls incorporades en els anys de la pandèmia. Aquest dimecres a la tarda s'ha fet la presentació de l'Olimpiada on s'ha descobert el cartell guanyador de la nova edició, obra d'Helena Alargada López de l'Escola Puigcerver, i també s'han atorgat els reconeixements Targeta Verda al Bon Esport, que tenen l'objectiu de premiar les actituds positives durant la competició. A més, nova edició de l'Olimpíada Cultural, on participaran 15 grups de 5è de primària de 8 centres educatius del Baix Camp. Pues bueno, amb moltes ganes de que comenci. Ja queden menys de 2 setmanes per començar les Olimpiades. La participació d'aquest any ha sigut molt bona, bueno, la serà molt bona pels inscrits que tenim. Esperem pues, que tots els alumnes de 5è i 6è pues, s'ho passin el millor possible i que disfrutin d'aquest esdeveniment que és únic a l'Estat. Reus ha acomiadat aquest dimecres el Carnaval fins l'any vinent. Ho ha fet, com ja és habitual, amb el Ball de les Set Virtuts, que volen guiar la ciutat pel bon camí. Fa una setmana, els Set Pecats Capitals, amb els seus hàbits vermells, eren els encarregats de portar la festa al municipi. I qui s'encarrega de posar el punt final són les Set Virtuts, que han canviat el roig pel blanc. Sortint des del campanaret, han acompanyat a la Vella Quaresma i les seves set cames fins a les peixateries velles, tot plegat mostrant els seus encants als reusencs i reusenques que s'han anat trobant al llarg del recorregut pels carrers del centre. Una estona més tard ha estat el torn del Ball de Diables, que després de robar el braç incorrupte de la reina del Carnestoltes el dimarts, aquest dimecres l'han portat a espatlles, com si es tractés d'un pas de Setmana Santa, fins a la plaça del Mercadal, on l'han cremat. Repsol t'ofereix el temps. Temps pel temps, dijous marcat per la presència dels núvols i la caiguda de 4 gotes comptades durant el matí. A la tarda està previst que arribin ruixats importants i necessaris i tot plegat en una baixada de les temperatures fins als 5 graus de mínimes aquí a Reus. De cara a demà, els núvols continuaran fent acte de presència tant a Reus com a Falset, amb unes mínimes que continuaran caient fins als 2 graus o fins i tot fins al 0 en alguns punts del Priorat. Cap de setmana marcat per la contínua presència dels núvols i també per la baixada de temperatures, especialment de les mínimes, que poden arribar a situar-se sota el 0. Tot plegat anirà acompanyat de ratxes de vent que poden arribar fins als 25 km per hora. Moment ara per un parell de punts d'agenda per demà divendres. A les 10 del matí a les peixateries velles, la Vella Quaresma perdrà la seva primera cama, de les 7 que ha de perdre fins a arribar a Pasqua. Més actes, en aquest cas per la tarda, a 8:45 del vespre, a la Prioral de Sant Pere, es durà a terme el concert de Carnaval, a càrrec de la coral Ensemble Vocal Fèlix Mendelssohn de l'Associació de Concerts de Reus. Un concert que és gratuït pels socis i que té un preu de 15 euros pels no socis. I a la mateixa hora, també a 8:45 del vespre, però al Teatre Fortuny, concert d'Ara Maliki, en un dels violistes més brillants del moment. De punts culturals, nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreuste.cat, i a través també de les nostres xarxes socials. Com sempre, un dia més, gràcies per la seva confiança i ens retrobem demà a les 2 del migdia.